El client sempre té la raó. Mentida. El que volen els clients és el millor producte, el millor preu, el més aviat possible. Això no vol dir submissió, vol dir professionalitat. Que el resultat final del producte sigui el que vam acordar és un 5 justet. Perquè un client quedi realment content del nostre producte o servei, hi ha d'haver algun extra que no s'espera i aporta valor. Pot ser un descompte, un element de qualitat, un regal, vaja, alguna cosa palpable. Ja us avanço que el preu sempre és una mica relatiu. Si et fots un bon dinar de 25 euros, el pagaràs molt més de gust que un que en valgui 10, però sigui horrorós. O no? Doncs si rebentem preus i donem merda, tenim els dies comptats. Ara ha quedat més clar, no? Quan tenim la sort que hi ha clients interessats en allò que fem, quins elements tenim perquè els sedueixi la nostra proposta? A pensar, doncs. D'entrada, quan coneixes un producte o servei nou, no te'n refies. Partim sempre de la desconfiança i ens hem d'anar guanyant els clients a poc fins que siguin fans i fins i tot ens recomanin a tercers. Aquest és el secret. El primer consell és no enganyar. Encara que el nostre producte sigui senzill, venem el que és. La gent ho entendrà i el comprarà. Si volem fer passar gat per llebre, catacroc. De clients n'hi ha de molts tipus. I a vegades alguns els mataries. Però tens dues opcions. Intentar entendre el seu cervell o dedicar-te a una altra cosa. Matar-los no és el camí. Quan un és client, es creu l'amo del món. I nosaltres, quan ho som, també ho fem. Mai pensem en l'esforç que hi ha per part del venedor d'oferir-nos aquell producte. L'empatia és un gran valor i no l'hauríem de perdre. Quan atenem clients, no sabem com són. No sabem què pensen, si tenen bon dia o no, si estan desesperats, si compren per ràbia, per capritx, per gula. Hi ha de tot. Nosaltres hem de tenir una postura amable però ferma. El més important per atendre un client és escoltar. Sovint parlem massa per vendre, vendre, vendre. I l'únic que aconseguim és que s'allunyin cada vegada més de nosaltres. Tothom té ganes que l'escoltin. Hi ha clients més xerraires que t'expliquen la seva vida i n'hi ha d'altres que no diuen res. L'art del venedor és saber detectar ràpidament quin tipus de persona és. A partir d'aquí, escoltant, sabrem per què aquella persona ha acudit fins a nosaltres. I sobretot, entendre què els preocupa a ells, no el que nosaltres volem vendre. Si no ho té clar, llavors sí. Traiem tota l'artilleria de venda que a nosaltres ens interessa. Un client content torna sempre. Un estafat no torna i fa que altres no vinguin. Els productes han de ser bons, però la gent no compra per això. La gent compra per impuls i per emocions, no de forma racional. Pagar 200 euros per uns pantalons és una barbaritat, però si et fa feliç, els compres. Si valoréssim el cost de la tela, la feina, produir-los, distribuir-los i vendre'ls, potser no costa ni 30 euros, però les emocions valen diners. Jo he tingut molts clients al llarg de la meva vida i només una sola vegada en vaig engegar un a dida. Era molt impresentable i al final vaig decidir que no volia aguantar més allò. Molt amablement li vaig dir que no li faria la feina. La resta de clients me'ls he menjat tots. Un bon venedor ha de tenir més habilitats socials que comercials. Hi ha molta gent diversa i tots volem que comprin els mateixos pantalons. Caldrà, doncs, atacar de manera diferent a cada persona per tenir èxit. Com sempre dic, practicar us farà forts. I si sou capaços de deixar de banda els vostres egos, creences i perjudicis, començareu a entendre persones molt diferents a vosaltres. Què foteu aquí parats veient vídeos? A vendre!